Ara bé. Si anem a la bola, l'hem de trobar el bo tancat. No crec que cap tomàquet. Sí, comença així. No, no... Está dins el cotxe. Encara no en queda cap. Està dins el cotxe, no Però sé tu crec que n'he trobat un què altre. Sí, però una tota sola. No, no per ell. Jo només em dic una dins el bolso, ja. No tenia cap, no guanya encara allò. I no tenia com una. No, no, No. no té so molt bé. Ara després hi anirem. Vale, esperau. Yo me encanta mirar todo lo que tiene. Ah, no. Ese lo tengo. Bueno, i aquestes cols? Si supera a suau ja vet el punt. Espera, sí, ja està obert, no? Sí, està obert. Sí. I ell va a la palma, diu que vol anar a l'Or. Ja consultim de què hi anem cap allà. No, ara anem, nosaltres anem a Major i anem a Sant Verí. Som verí. Un soci que cada vegada diu que... On és Son Verí? A vora el Cap Blanc. Cala Blada. Però és un soci que cada any me lo diu, i un guany. M'ha enganxat. Sí.